El projecte Artèries, Transmissions Urbanes. És un projecte que fa servir la dansa urbana com a llenguatge per posar en contacte i en diàleg les escoles de dansa locals i els coreògrafs professionals de dansa de Catalunya. Podrem veure treballs com el de l'Aina Lanas a Granollers o Diego Sininger i l'Escola Barium a Barcelona. La importància per a dansa metropolitana de treballar amb les escoles locals té a veure amb el seu objectiu d'apropar els públics a la dansa i la dansa als públics. Per això treballem amb els futurs professionals de les danses.